Catalunya en guerra i en postguerra. És el títol de l'exposició fotogràfica que es va inaugurar el darrer divendres a la Sala Infant Pere de l'Hospitalet de l'Infant. Es tracta d'una mostra de l'obra gràfica de Josep Maria Pérez Molinos. El fotògraf, nascut a Barcelona l'any 1921, va tenir dues vides. La primera durant la guerra. En esclatar el conflicte, el Comitè de Milícies Antifeixistes el va enviar al front d'Aragó amb només 15 anys i una càmera a la mà. Va ser probablement el fotògraf més jove que va cobrir la guerra. A partir de 1937 va començar a col·laborar amb el diari El Treball del Partit Socialista Unificat de Catalunya. Amb l'ocupació franquista de la capital catalana comença una segona vida. Pérez Molinos és detingut i se li confisquen milers de fotografies. Paradoxalment, aconsegueix una credencial del Servicio Nacional de Propaganda i comença a treballar com a fotògraf oficial del governador civil de Barcelona. Al final de l'any 1942 es descobreix el seu passat comunista i és obligat a abandonar la professió, a la qual no tornarà a dedicar-se fins al cap de més de 3 dècades mort ja el dictador. Les fotografies aquí exposades han pogut ser recuperades gràcies a uns negatius que Pérez Molinos va amagar al seu domicili familiar i que no han estat redescobertes fins poc abans de la seva mort l'agost de 2004. Són un retrat excepcional fet des de primera línia, que mostra els canvis profunds experimentats per la societat catalana entre els convulsos anys revolucionaris de guerra i la instauració del terrible nou ordre franquista. Llavors és una exposició que recull aquestes fotografies, unes fotografies que la majoria de les quals estan a l'arxiu de Salamanca i mai s'han retornat als familiars del fotògraf. I és molt interessant perquè són fotografies de periodisme, de fotoperiodisme, i són imatges que reflecteixen tot allò que podem trobar en un llibre d'història. Els fets de baix del 37, l'entrada de les tropes franquistes a Barcelona, fins i tot la visita de Himmler a Barcelona l'any 40, fotografies fetes a peu del canó i imatges, com us he dit, que ben bé podrien ser fulls d'un llibre d'història. Aquesta exposició itinerant del Museu d'Història de Catalunya ha estat organitzada per l'Àrea de Cultura de l'Ajuntament i restarà oberta fins al 6 de novembre i es pot visitar de dilluns a divendres de 5 de la tarda fins a 8 del vespre.